Triomf incontestable del juvenil de l'Adam, que s'ha desfet del San Francisco en un partit plàcid que ha controlat en tot moment i que ha decidit un gol de Marc Delgado a la segona part i un altre d'Adrià Garcia al temps afegit. Els cervesers, que estan signant una temporada històrica, han afegit una altra fita igualant la seva millor marca de victòries consecutives de l'última dècada, amb 6 triomfs seguits, un fet que només havia succeït 3 vegades en els darrers 10 anys a Divisió d'Honor. D'aquestes 6, 4 han estat deixant la porteria a 0, consolidant la solidesa defensiva com a un dels puntals de l'equip en el curs actual. Avui, contra el conjunt balear, els de Luis García han anat a pel partit des del xiulet inicial, localitzant el joc a camp contrari i trepitjant àrea amb força perill al primer temps. Una cavalcada de Júnior per la banda dreta ha servit una assistència que s'ha passejat per l'àrea petita i a la qual Aliu no ha pogut arribar a rematar. Els vermells han anat cuinant el maig a foc lent, circulant l'esfèrica per dins i per fora, buscant espais per escardar un equip que s'ha concentrat en defensar amb voluntat i que ha estat inoperant en atac. L'ocasió més clara dels locals l'ha tingut Júnior, caçant una pilota morta al punt de penal que ha impactat amb violència al travesser. A la porteria visitant, l'excerveser Marc Monedero s'ha mostrat segur sota pals per aturar els intents dels de l'Estrella, que, tot i no comptar amb més ocasions claríssimes, han mantingut la sensació de perill constantment i han pogut marxar al descans amb avantatge al marcador. Els últims xuts d'Aliu i Dani no han tingut l'encert desitjat i han deixat la resolució del maig per al segon temps. Una segona part que ha començat amb molta activitat ofensiva pel bàndol local, on una primera acció individual de Dani i una rematada franca del mateix migcampista, buscant la paràbola des del costat esquerre de l'atac, han iniciat el reguitzell d'ocasions vermelles. Una recuperació d'Aliu a zona de 3/4 ha deixat Júnior amb espai i temps per realitzar una bona rematada que finalment ha quedat anul·lada a les cames d'un defensor rival. Però no ha pogut frenar el gol al San Francisco al minut 58, en una combinació entre Marc Delgado i Aliu, on l'interior ha acabat convertint el primer de la tarda, superant la sortida del porter amb un xut que ha entrat amb emoció. Ja és el segon gol de Delgado en els pocs partits que ha disputat amb el primer equip fins ara. Amb el marcador controlat, l'Adam ha aconseguit defensar amb contundència els pocs apropaments dels mallorquins i ha seguit trepitjant l'àrea contrària amb la mirada posada en doblar l'avantatge. Júnior ho ha intentat amb un xut que ha sortit desviat per damunt del travesser. I amb el partit vist per sentència, Adrià ha fet el segon, conduint un contraatac al temps afegit, superant un parell de defensors i finalitzant amb una bona rematada creuada per sota les cames del porter. Sí, creo que ha sido un buen partido por nuestra parte. La verdad que ellos han venido con un bloque muy bajo, en un 5-4-1 muy claro, con poco espacio entre líneas. Nosotros hemos tratado de atacarlo con 3 medias puntas, ahí con el punta. Hemos intercalado movimientos creo que muy bien, no hemos acabado de saber aprovecharlos, pero creo que sí hemos generado suficientemente como para habernos ido al descanso ganando con una amplia ventaja. Hemos tenido situaciones claras, el balón al larguero, y ha habido 2 o 3 más bastante claras. No nos han generado prácticamente nada en primera parte en cuanto a las transiciones, que era el peligro de ellos junto con el balón parado, y era un día de desgaste, de mover muy rápido el balón, de generar situaciones de mucho pase para atraer contrarios y poder superar por el otro lado, de paciencia que muchas veces en estas edades es complicado encontrarla. Es difícil en estos partidos, cuando ves que tienes tanto tiempo el balón, te puedes precipitar y se te pueden generar contraataques peligrosos por su parte. No hemos concedido prácticamente nada, excepto una acción en un centro lateral que ha parado Nil. Y segundo tiempo, la verdad que hemos abierto el marcador ahí en minuto 60 más o menos, donde el equipo pues haya encontrado el aire suficiente, más que merecido ese gol por el trabajo de los chicos, que ha sido extraordinario durante todo el partido, y después más sensación de ellos de golpear sobre el área. Hemos defendido muy bien todo ese juego directo, con mucha altura en la línea defensiva, actuando muy bien Nil y dejando el espacio para participar. Y bueno, pues como dices, 6ª victoria. Hemos hecho ese segundo gol al final, donde bueno, pues ya era la última jugada del partido y como te decía, 6ª victoria. Nada fácil porque cada vez queda menos, cada vez los equipos se juegan más y hay que darle muchísimo valor a todo lo que está haciendo este equipo, lo unidos que están, lo que aporta la gente cuando entra desde fuera y las ganas que tenemos y la ambición de seguir mejorando, que es el único camino y la única meta que pensamos. Así que a partir de ahí
a trabajar para la próxima semana, a darle con todo y a seguir mejorando a los chicos, que es la clave de todo. Sabíamos del equipo que tiene la Dan, nos intentamos proteger, tienen grandísimo equipo y bueno, creo que hemos defendido bastante bien, han aprovechado, yo creo que han tenido 2 o 3 ocasiones claras, bueno, toca seguir, estamos en una situación que, bueno, que por historia al San Francisco siempre le toca vivir, creo que vamos de menos a más, los chavales están haciendo un trabajo espectacular, se están formando de manera espectacular y a seguir, yo creo que en la línea del partido que hemos hecho hoy, vamos, lo sacamos seguro. Hem jugat aquí a casa contra un rival que venia a proposar el seu joc, un joc de toc, que ens venia a plantar cara, però bueno, des del principi hem començat molt bé, dominant el partit, molt bé en pilota i molt bé a la pressió quan perdíem, i hem sapigut marcar aquest gol molt important per nosaltres i després defensar el resultat com hem sapigut. I ara bueno, pensem ja en el següent partit, que és contra el Sabadell, un partit molt important per poder ampliar aquesta ratxa tan important i bonica que tenim i per fer història en aquest club. 18 punts de 18 possibles per l'Adam, que visitarà el complicat camp del Sabadell en la pròxima jornada, dissabte a 7:15 de la tarda.